L'aniversari de la Víbria de Barcelona se celebra durant tot l'any, però aquest és el dia fort. Trobada de víbries per Sant Roc. Aquesta peça de la imatgeria barcelonina està documentada ja al segle XIV i participava del Corpus i altres solemnitats barcelonines. Al segle XVIII deixa de formar part dels entremesos i passa a formar part dels dracs i els diablots. Antigament representava un escurçó i després va passar a ser coneguda com un drac femení. Va desaparèixer a finals del segle XVIII i es va recuperar l'any 1993. Bé, el que tenim és una mostra de diferents víbries del país, des de Barcelona, com dèiem, amb la de Barcelona, amb la de la ciutat i la del Poble Nou, i d'altres poblacions que ens visiten. Diferents també representacions de víbria, vull dir, altres conceptes de la pròpia figura. Com deia, la víbria, els seus orígens i la seva participació en l'entremès de Sant Jordi ho fa com un serp que lluita contra el sant cavaller. Després se li incorporen altres elements més semblants en el drac, però sobretot el distintiu de les víbries és que tenen pits de dona, li apareixen pits de dona. El significat en el bestiari de les víbries és el pecat, la tentació, la malícia i per tant lluita contra els cavallers sants, i l'aparició dels atributs femenins sembla ser que encara vingui a portar més potencial en el seu aspecte de maldat, de tentació, de pecat, de la malícia en essència, i per tant un dels elements característics que, si més no, agrupen a totes les víbries que tenen pits. Doncs com veieu, hi ha diferents interpretacions de víbries i algunes li posen cap de lleó, cap de drac, cap de gos. En tenim aquí, a part de la víbria barcelonina, tenim la víbria de Castelló i la víbria del Vendrell, on la tipologia de víbries és molt semblant, amb aquest cap de mig ocell, mig drac, amb banyes. Les ales de totes les víbries és semblant, també aquestes ales de ratpenat. Veiem que la simbologia dels pits es manté a totes, i aquesta cua, en la majoria de serp, en algun cas una cua més semblant a la d'un escorpí, a un alacrà. També més endavant tenim la singular víbria de Reus. La singularitat de la víbria de Reus és que, com veiem, que també té aquest cos de drac, aquestes banyes al cap, però té 8 pits. En el cas de la víbria té 8 pits, que això l'assimila més a les bèsties, les bèsties que donen de mamar a les seves cries, que en lloc de tenir 2 pits de dones, en aquest cas té pit de bèstia. Tenim la primera víbria barcelonina de l'època actual, que és la víbria del Poble Nou. Per tant, és una víbria de nova factura. Va néixer uns mesos poc abans de la víbria barcelonina i va néixer en el barri del Poble Nou, per la colla del drac del Poble Nou, i de fet, ells diuen no és un drac, no és la femella del drac, és una víbria, però les similituds amb el drac del Poble Nou és molt semblant al drac del Poble Nou, tant perquè és el color, com tots els ornaments que porta, les decoracions en les ales i en les sanefes de les robes, són molt semblants amb aquestes greques al mateix drac del Poble Nou. L'última que ens visita, en aquest cas, és la víbria jove d'Igualada. Igualada és una de les poblacions que té la víbria també documentada molt antiga, en el segle XV, encara que desapareix molt ràpid. Pensem que Igualada té el títol de carrer de Barcelona, i a Igualada molts dels elements que se feien a la ciutat de Barcelona ràpidament els incorporava també la població d'Igualada. Per tant, és lògic que pocs anys després que tinguem notícia de la víbria de Barcelona també tinguem notícia de la víbria d'Igualada. Igualada, el que passa que ràpidament es va perdre la víbria, es va recuperar en els anys 80 del segle passat amb el que és la víbria vella d'Igualada, però fa poc que van construir a càrrec de Dolors Sans, es nota el tipus d'escultura molt més, diguéssim, actual, amb el que és la significació del monstre, doncs neix la víbria jove d'Igualada. Manté, això sí, els trets característics d'una víbria, que és el pit, aquestes ales una mica esquelètiques, però també recorden aquestes ales de ratpenat, i aquesta cua cargolada de serp, i el que no pot faltar cap víbria són les urpes. La cercavila comença al verger del Museu Frederic Marès.
Són 25 anys de víbria a Barcelona. D'entre totes les convidades hi ha la víbria de Castelló de la Plana, la del Vendrell, la víbria jove d'Igualada, la Pàjara de Terrassa, la víbria de Reus i la del Poble Nou de Barcelona. Les víbries passen per llocs emblemàtics de la ciutat de Barcelona. És un recorregut que segurament recordaran tota la vida. La víbria de Reus es fa per celebrar el centenari del Casal Foment Republicà de Reus, que era una entitat que, a part de fomentar el republicanisme i el catalanisme a Reus, fomentava moltes festes tradicionals. Ja feia 100 anys que fomentava diables, festes de carnaval, i nosaltres, amb motiu d'aquest centenari, vam creure oportú crear un nou element festiu de Reus, perquè la víbria no existia, i vam incorporar aquest element per celebrar aquest centenari. La víbria de Reus és obra de l'escultor Manel Llaurador, és un escultor molt reconegut de Reus, i està especialitzat en elements festius de cultura popular. Bé, aquesta víbria la van fer l'any 92, a Poble Nou, és de la Colla del Drac. La Colla del Drac era un grup d'amics que l'any 85 van crear aquesta entitat, van fer un drac a Poble Nou, que va ser quan va haver tot el moviment de cultura popular, de foc i tal, dels anys 80, i van decidir fer una víbria. La van començar a fer, és una víbria feta de fibra de vidre. Inicialment el molde era de poliespan, i quan va estar acabada exteriorment van fotre el poliespan de dintre i es va desfer. Bé, la víbria de Barcelona, com deia, és un dels elements de seguici, un dels entremesos que tenim millor documentats i més antic documentats, perquè la referència més antiga i certa que tenim és del 1399, quan viatja a Saragossa per la coronació del rei Martí, al costat de l'àliga i de tot el Consell de la ciutat. I es parla ja clarament de l'ovibre. L'ovibre, que no vol dir altra cosa, com deia abans, que l'escurçó, és a dir, concert. I perquè en aquell moment la serp, i actualment també, és una de les bèsties més temudes pel poble i, a més, és una cosa ben coneguda en el nostre país i en el camp, que és un rèptil altament verinós i, per tant, un dels personatges més temuts. I els bestiaris li atribueixen a la serp que són el símbol del pecat i el símbol del mal, és el diable encarnat en serp.